Bon dia. Bon dia a tothom. I molt especialment i en primer lloc al senyor Joan Ramon Puig, president del Consell de l'Advocacia Catalana i que també està present en representació de la Comissió de Llengua del Consell, el president de la qual, el senyor Rogeli Montoliu, finalment no ha pogut venir i excusa la seva absència. Donem també la benvinguda a la senyora Anna Arnall, coordinadora del portal Compendium, i a les persones del Consell de l'Advocacia Catalana que ens acompanyen, la senyora Àngels Montoya, gerent, i la senyora Anna Valera, responsable del servei lingüístic. A totes elles i ells els agraïm l'oportunitat que ens donen de celebrar aquest acte conjunt, primer de signatura del conveni de col·laboració i a continuació de presentació del portal Compendium de recursos de llenguatge jurídic català. Comptem també amb la presència del senyor Camil Ros, secretari general de la UGT de Catalunya, i també donem la benvinguda i agraïm l'assistència al senyor Alejandro del Llano, gerent del gabinet jurídic del sindicat, i a la senyora Esther Puertas, lletrada del gabinet, així com a la resta de membres del gabinet de la UGT de Catalunya. Tots ells han contribuït a fer possible que avui siguem aquí per continuar fent créixer aquest gran projecte que representa Compendium.cat, que aplega esforços i sinergies d'institucions públiques, col·legis professionals, universitats i, a partir d'ara, també de la UGT de Catalunya. Finalment, voldria fer un apunt més, dient que la col·laboració que encetem avui és només un primer pas i que l'objectiu és anar ampliant progressivament la nostra participació, aportant recursos documentals que van més enllà de l'estricte camp del dret, com per exemple comunicats, convocatòries d'assemblees, models de documents de prevenció de riscos, etc. I que pensem que seran de molta utilitat per a fer sindicalisme. Dit això, ja només tinc més, passo a explicar breument l'estructura de l'acte i tot seguit ja donarem pas a les intervencions. Aquest acte té dues parts. La primera, de signatura del document d'adhesió al conveni marc de col·laboració entre el Consell de l'Advocacia Catalana i la UGT de Catalunya per donar suport al portal Compendium.cat, i la segona, ja de presentació del portal de recursos i, per tant, una part molt més tècnica que anirà a càrrec de la seva coordinadora, Anna Arnall. Finalment, quan acabi aquesta explicació del portal, hem concebut, ja ho he dit, aquesta jornada com una sessió formativa, obrirem un torn de preguntes per als aclariments o observacions que vulgueu fer els assistents. I ara sí, ja passo la paraula al senyor Joan Ramon Puig, president del Consell de l'Advocacia Catalana, i tot seguit al senyor Camil Ros, secretari general de la UGT de Catalunya. Moltes gràcies. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, Camil, doncs, per aquesta invitació, Núria també, per la presentació. Mireu, en primer lloc, sí, em toca excusar la presència del president de la Comissió de Llengua, el senyor Rogeli Montoliu, degà del Col·legi de l'Advocacia de Vic. Previst a l'última hora, doncs, l'he impedit que avui ens acompanyés. La Comissió de Llengua, com podeu imaginar, és l'alma mater d'aquest projecte que avui presentem. Però jo voldria començar fent referència, doncs, a la figura de l'abat Escarrer de Montserrat, però no a la seva figura com a abat, sinó com a, en una entrevista que li van fer fa 60 anys al diari francès Le Monde. I ell deia, diu, ara no us parla un home d'església, sinó un català, per qui defensar la seva llengua no és solament un deure, sinó una necessitat quan la llengua es perd. Com qualsevol altra minoria, tenim el dret de la nostra cultura, la nostra història i els nostres costums. 60 anys enrere, i avui podríem dir exactament el mateix. Representeu un sindicat que s'ha identificat també per defensar el català a l'escola, que és on s'ha d'aprendre i on ha de néixer, doncs, que els joves facin servir la nostra llengua per comunicar-se. I tot i així, en el nostre àmbit, amb la justícia, és lamentable el poc ús que se'n fa. Són poques les resolucions judicials que hi ha, són menys del 7% últimament, però és que encara sap més greu que siguin menys les demandes que es presenten en català. Des del Consell de l'Advocacia hem apostat i apostem per l'ús del català a la justícia i perquè sigui un ús normal
en aquest àmbit. No ens cansarem de promocionar-lo. És la nostra llengua. Ha de ser la llengua entre l'advocacia i amb el suport de totes les entitats que col·laboren, com vosaltres, a l'UGT. Hem de perdre la por, tots junts, a fer servir el català dins l'àmbit de la justícia. Parlàvem ara abans d'entrar, doncs que a vegades arribes a les portes del jutjat, estem parlant en català i només d'arribar a la porta, posar-me la toga, automàticament passo a parlar en castellà. És com si em canviés la meva identitat. En Rogel i Montoliu, si fos aquí, diríem de fer un canvi de xip. Hem de fer un canvi de xip. Doncs és això, hem de perdre aquestes inèrcies artificials a fer doncs, que la nostra activitat professional es desenvolupi en castellà. Plataforma per la Llengua presentava l'altre dia els resultats de la seva enquesta i hi havia una cosa, unes xifres preocupants, i és que els que utilitzem més els catalans són la gent de la meva edat, i en canvi amb els joves està pràcticament perdut. O sigui, què els hi falta? Si ells ja han estudiat en català, si a la universitat ja tenen un 50% de les classes en català, allà on falla, i jo vaig visitar la universitat fa com 2 mesos, es falla doncs, quan arribes al màster i quan arribes al postgrau, en què el castellà passa a ser la llengua predominant. I quan fas les pràctiques, doncs un altre tant. Però des del Consell, com dic, intentem promocionar-lo, fer tot el possible doncs, per trencar aquestes inèrcies. I què fem? Doncs, activitats com fer jornades anuals per debatre i per conscienciar sobre l'ús del català a la justícia. Atorguem anualment un premi que se'n diu Agustí Joan d'Arroyo. Aquest any es va otorgar la presidenta de Plataforma per la Llengua, la Ruth Carandell. Doncs, les persones que dins l'àmbit jurídic s'han distingit doncs, per promocionar l'ús del català. Donem cursos de llengua catalana, properament en pocs dies s'obre una nova convocatòria. Fem butlletins informatius, amb el Departament de Justícia aconseguim convenis doncs, per promocionar el català i fer servir el català doncs, en l'àmbit del torn d'ofici. Emparem en els companys i companyes que tenen problemes per utilitzar la seva llengua doncs, en els jutjats. I impulsem projectes com el que avui presentem, el compendium.cat. Un projecte que el que vol és créixer. El que vol és créixer. I, per exemple, està previst que el proper any, doncs, a part de que es puguin aportar nous materials, noves d'allò, doncs, el Compendium entri a treballar doncs, amb aquest projecte AINA d'intel·ligència artificial doncs, perquè les màquines, els robots, aprenguin a fer servir el català i a poder redactar els documents també en català. Per tant, tota la documentació que tenim en el compèndium, entre ells els formularis que vosaltres ens escriu, doncs també aniran doncs, a treballar amb aquest projecte AINA d'intel·ligència artificial per començar doncs, que les màquines aprenguin el nostre idioma. I el compèndium és un resum o un ensamblatge de 3 idees. Col·laboració, voluntat d'unió i modernitat. Col·laboració perquè és un projecte que neix de la universitat amb la doctora Anna Arnall i que es transfereix a la societat civil, que és impulsada pel Consell amb les administracions i institucions diverses, universitats, altres entitats, com vosaltres avui, que us sumeu en el mateix, a l'UGT, doncs, institucions diverses, no només de Catalunya, sinó també de Balears. Fa un mes vam signar en Balears, tant amb la universitat com amb el Departament de Política Lingüística de la seva Conselleria de Cultura i amb el Col·legi de les Balears, un col·legi de València, i la setmana que ve signem amb el Col·legi de Perpinyà i també ja tenim conveni doncs, amb la Universitat i Col·legi d'Andorra. Per tant, doncs, ja veieu que abarquem tot el territori de parla catalana. Un projecte que no existiria sense aquesta col·laboració i generositat de tots els que participen, perquè tots hi aportem allò que podem fer, allò que tenim. De voluntat d'unió, perquè és per treballar en comú per defensar la nostra llengua. I modern, perquè és un projecte que és un recurs digital, àgil i accessible. Després us ensenyarà l'Anna Rany, doncs, lo intuïtiu doncs, que és poder treballar doncs, amb aquesta eina al compendium, i que encara ho serà més un cop treballem doncs, amb la intel·ligència artificial. I avui, vosaltres, la Unió General de Treballadors Catalunya, us sumeu al projecte
però no és la primera col·laboració. Ja hi havia hagut una col·laboració en l'any 2015. En l'any 2015 la Comissió de Llengua del Consell va col·laborar també doncs, amb la UGT Catalunya a través del seu servei lingüístic. I en aquell any es va fer una sessió formativa de recursos lingüístics per treballar en català i es van publicar uns 10 formularis laborals fets per vosaltres en la web del servei lingüístic del Consell. I avui signem aquest conveni que reprèn aquesta col·laboració i que té ganes de seguir treballant. Vosaltres contribuireu a donar a conèixer el portal doncs, al vostre personal, als organismes del sindicat, als delegats, etc., per els camins que considereu adients, com poden ser xarxes socials, vídeos de presentació, articles al web i a la revista vostra, i a la vegada ens accediu un paquet actualitzat de 19 formularis de dret laboral que s'incorporaran doncs, en el compendium complicat, així com recursos lingüístics sobre la redacció inclusiva no sexista i, per tant, com he dit abans, també tota aquesta documentació que avui ens accediu formarà part d'aquest nou projecte o d'aquesta ampliació del projecte doncs, amb la intel·ligència artificial. I ja acabo fent doncs, una petita petició de que entre tots reflexionem com a societat. Veure l'actual situació del català a la justícia, dic deplorable, però no ho veiem amb el vas mig buit, sinó pensem que aquest vas es pot emplenar. Veiem-ho com una oportunitat, com una finestra oberta per fer un salt endavant, deixar enrere aquestes pors infundades, trencar aquestes inèrcies artificials que ens porten a tots plegats a utilitzar doncs, un idioma que no és el nostre propi, que parlem normalment, que parlo aquí, que parlo a casa, que parlo amb els meus fills, que parlo amb els meus amics, i quan arribo allà i em poso la toga, ho canvio. No és una qüestió d'estadístiques, és una qüestió de cultura, de maduresa i de normalitat d'aquest país en el segle XXI. Defensem, doncs, entre tots el català com a eina d'integració i de cohesió de la societat. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Gràcies, senyora Núria Soler, per això de la presentació. Això de senyor Camil Ros, que no he sentit, digues, hòstia, sóc jo o no? Que la casa aquesta normalment no... D'allò, però bueno, molt bé, moltes gràcies. I moltes gràcies, doncs, per tindre l'oportunitat de poder signar aquest conveni de col·laboració i per la molta col·laboració que tenim doncs, amb els col·legis i amb l'advocacia catalana, no? Des de l'àmbit nostre de serveis jurídics, però evidentment també des de l'àmbit general, no? Perquè al final la nostra activitat sindical i alguns dels principis doncs, que regulen no? la bona advocacia i la bona justícia doncs, són molt similars, que són democràcia, justícia i llibertat. No? I per tant, en aquests aspectes, tot el que hem pogut doncs, treballar conjuntament i que continuem, i no només en els àmbits de la llengua. Com ja heu dit, nosaltres doncs, ja fa molts anys, no sé si des de l'origen o no, no tinc papers nostres dels anys 30 o d'abans, però segurament trobaríem elements doncs, en la llengua. Precisament estava llegint un llibre de memòria històrica editat de la Generalitat de Catalunya, uns totxos que fa sobre l'obra de govern en la Segona República, no? I un dels... Em va sobtar perquè un dels capítols és sobre la llengua catalana i és de l'any 31-32 i no és ben bé el mateix l'immersió lingüística que es va fer després, als anys 80, però és molt similar. És a dir, el concepte de la llengua i el concepte, sobretot, de la llengua, més enllà de l'element identitari i cultural com un element no? doncs d'integració i de progrés social. No? I al final és el que hem de situar i nosaltres, quan des de l'àmbit del nostre servei de normalització lingüística i en els anys 90, quan organitzàvem doncs, les jornades de Llengua i Treball i una posterior revista Llengua i Treball que continua, la voluntat és aquesta, amb la normalitat anar avançant i que en tots els àmbits hi pugui ser. En la justícia, jo crec que la justícia també té una altra dificultat perquè si només fos la llengua doncs seria un problema afegit. Però és cert que l'àmbit de la justícia, no? en processos de digitalització, per exemple, en tants altres ha anat avançant, però li costa molt, va molt encara no? enrere. No sé si encara utilitzen el fax o no s'utilitza el fax, no? O altres a fer,
o altres elements que dius en la resta de la societat, no? No hi són, no? I l'altre problema és un problema públic, no sé si és d'educació social o cultural, és que en molts àmbits, especialment en l'àmbit dels jutges, no en l'àmbit de l'advocacia, no? També ens passa amb els perfils d'inspecció de treball, que no hi ha gent, no? Nascuda a Catalunya que faci una aposta. Per tant, també l'element, no? De vindre aquí per després marxar, tornar a quedar-te en l'element lingüístic situa una dificultat. Després podríem trobar altres elements o no, però això ja formaria part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que això ja és un altre món, no? Que no toca, no? Però, per tant, hem de situar, i nosaltres, amb la signatura d'aquest conveni, en la nostra activitat sindical i jurídica, és la plena normalitat des de la normalitat, no? Que és amb el que hem intentat i que és el que ha anat bé en aquesta organització. I que l'element de la llengua sigui un element de suma i no sigui un element de resta. I encara nosaltres, en l'àmbit de la negociació col·lectiva, en l'àmbit de convenis col·lectius i d'altres, també queda molt camí a recórrer, no? Fa poc estava parlant amb una gent i no em sortia l'expressió, però era quan una cosa és por uso y costumbre, no? Pues em sortia l'expressió aquesta directament i no em sortia doncs l'expressió pertinent en català i en tant d'altres, no? I per tant això demostra que fa falta encara molt camí, molt recórrer i que hi hauria d'haver evidentment un impuls des de la judicatura, perquè evidentment com en deia abans l'Alejandro, no? Clar, en funció de com se't dirigeix el jutge o la jutgessa, doncs ja utilitzes una llengua o una altra, no? I per tant això també condiciona, no? I no hauria de condicionar, però bueno, sabem que si condiciona, doncs condiciona, no? Per tant, tots aquests elements de canvi i de plena normalitat hauríem d'aconseguir i esperem doncs, que aquest instrument serveixi, no? És com a... Jo en moltes coses sóc molt autodidacta i quan tinc dubtes, doncs ara em va molt bé el dels mòbils i agafo el traductor de català a castellà per buscar si aquella paraula en català porta accent o no porta accent i la poso en castellà, no? Doncs m'ha vingut l'idea, quan estava mirant això, tindre una eina de dir com es fa, no? Aquesta documentació que és altra, doncs jo puc entrar al compendium, no? I mirar com es fa això fins, no? que ja no ho necessiti, no? Per tant, jo crec que són eines d'ajut i que les noves tecnologies doncs, ens han de servir això per acompanyar-nos i per fer-nos la feina més fàcil, no? I per tant, en aquesta col·laboració doncs, ens tindreu per això i per tot el que faci falta. I res més, perquè jo només tinc que presentar i firmar, no? I que, doncs, que la resta de la jornada i sobretot doncs, els continguts doncs, ens serveixin doncs, perquè també en l'àmbit de la justícia puguem tindre una plena normalitat entre el català i el castellà i que cadascú, no?, pugui utilitzar, com diria el poeta, com bonament li plagui la llengua que vulgui en l'àmbit de la justícia també. Moltes gràcies. Bé, és evident. Ara farem la signatura del conveni. Un avís per si algú ha de fer fotografies d'aquest moment que ja pot venir cap aquí. I després ja donarem pas a la segona part. No els hi hem guardat lloc.
reprenem ara el fil i abans de la... Bueno, demano a l'Anna Arnall i a l'Esther Puertas, si us plau, si volen pujar i seure aquí. Sí. Abans de la presentació del portal de recursos, la senyora Esther Puertas, advocada del Gabinet Jurídic de la UGT de Catalunya, ens explicarà la tasca duta a terme pel Gabinet pel que fa als models de documents i formularis jurídics en català. I a continuació, la senyora Anna Arnall, doctora en Ciències del Llenguatge i especialitzada en l'estudi del llenguatge jurídic català, ens presentarà el portal Compendium, del qual n'és la coordinadora, com ja hem dit abans. Esther, quan vulguis. Bon dia a tothom, moltes gràcies per la presentació. A veure, des del Gabinet Jurídic al qual pertanyo, prestem un servei d'assessorament i de defensa jurídica a tots els treballadors i treballadores de Catalunya a través de tant per sistemes telemàtics com presencials per tot el territori i amb més de 40 professionals entre advocats i graduats socials per estar aquest servei. Des de l'any 2000, des que hem començat aquest any 2022, a data d'avui hem arribat a un total de més de 10.500 expedients, que es diu ràpid. Són expedients dels quals molts d'ells, una part molt important, acabaran judicialitzats, no tots, però alguns d'ells estan actualment ja judicialitzats i d'altres, a mesura que vagi passant el temps, acabaran judicialitzats. I, per tant, això ens dona una gran responsabilitat com a professionals del dret. La nostra intervenció als jutjats no és només als jutjats socials, és principalment als jutjats socials, però també intervenim als jutjats mercantils, en els jutjats contenciosos administratius, a la sala del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i tots els altres organismes administratius, des de Tribunal Laboral de Catalunya, Departament de Treball i Seguretat Social, etcètera, etcètera. Per tant, la intervenció i el paper que tenim com a gabinet jurídic i com a professionals, els advocats i graduats que hi treballem, doncs tenim una gran responsabilitat i una gran força a l'hora de fer que el català estigui més present en aquests àmbits. Sovint tenim por, i ho comentava el company Rogeli, tenim por quan acudim als jutjats a celebrar les vistes en català. Això ens passa sovint. És veritat que quan entrem a sala i saludem el jutge, en funció del magistrat que ens trobem, segons com ens respongui, doncs sovint no ens atrevim a fer el judici en català. Jo us animo a que perdem, entre tots, perdem aquesta por, a que siguem valents i ens atrevim a utilitzar el català, perquè em consta, al llarg dels anys que porto exercint, que els jutges, tots sense excepció, ens entenen, segur. Alguns potser tindran més dificultat en alguna paraula concreta, pot ser que tinguin algun dubte, però estic segura de que tots ens entenen i s'esforcen en entendre'ns. I també és una manera de treure els jutges de la seva zona de confort i que s'acostumin a sentir-nos parlar en català, perquè estan tan acostumats a que els parlem en castellà o a que ens canviem de llengua, que no fan aquest esforç. No els obliguem a fer aquest esforç i a aprendre el català. Per tant, us animo a que siguem valents i fem l'esforç no només d'escriure en català, que em consta que molts de vosaltres ja ho feu, una gran part, sinó també, sobretot, a l'hora d'entrar a sala, fer que la llengua no només estigui per escrit, sinó que també se senti, perquè una llengua que no es parla és una llengua que es mor. I seria una llàstima, és una llengua que ja a nivells de societat està en hores baixes, però certament en l'àmbit de la justícia està encara en hores més baixes i encara està menys tinguda o potser menys visible encara que en altres àmbits de la societat. Per això és un àmbit, el de la justícia, en el que s'ha de fer un sobreesforç encara més per intentar que la llengua no mori i estigui present i ocupi el lloc que es mereix.
Els escrits que hem preparat de cara al compèndium són uns escrits que des del Gabinet Jurídic els tenim preparats des de l'any 2015 que vam preparar aquests escrits, juntament amb el company Ferran Rosell, advocat, sota la coordinació de la companya Magda Gascón. Es van presentar aquests formularis amb la intenció de que de manera unificada tot el gabinet utilitzés els mateixos models i s'han estat utilitzant des d'aleshores. Ara, de cara a la publicació, a la creació de la nova web i a la seva publicació al compèndium, el que s'ha fet és una actualització d'aquests escrits. I aquí sí que m'he encarregat, juntament amb la Magda, a qui li agraeixo el seu suport i la seva paciència, m'he encarregat d'actualitzar-los i posar-los al dia per tal que es puguin publicar en aquesta pàgina, a la pàgina del compèndium. Són uns escrits que, com veureu, són molt senzills, però és que és una senzillesa que ha estat buscada, és una senzillesa buscada expressament, que s'ha pretès és fer que els escrits siguin fàcils, pràctics, entenedors i sobretot que la gent, precisament per aquesta senzillesa, s'acostumi a utilitzar-los, que vegi que no és farragós utilitzar-los, sinó que els és pràctic, els és ràpid, és àgil i alhora són entenedors. És una manera també d'apropar la justícia al ciutadà, fent que els nostres escrits defugin una mica d'aquelles antigues fórmules tan arcaiques, no? i carrinclones per tornar a una senzillesa que per senzilla i per entenedora doncs és millor. Les coses, no? Si senzilles, com més breus, millor. Finalment, animar-vos a tots els companys del gabinet a utilitzar-los, no només aquests escrits, sinó també a fer l'esforç doncs, de continuar redactant demandes en català aquells que ho feu, i els que no ho feu us animo a fer-ho i de mica en mica doncs, a anar perdent aquesta por davant dels tribunals i atrevir-vos de mica en mica a anar-vos dirigint als jutges en català. En aquest sentit també donar-li finalment les gràcies a Alejandro, Alejandro de Llano, gerent del gabinet, per el suport que ha donat al projecte i tot i ser una persona doncs, nascuda a Madrid, em consta i veig que amb el temps ha après a estimar la llengua, que s'esforça en parlar-la i és d'agrair aquest suport que li dona el projecte i per tant doncs, el meu agraïment a totes les persones que han col·laborat i espero que us sigui de gran utilitat. D'acord? Gràcies. Secretari, president, companys, companyes, bon dia a tots. Jo parlaré des d'aquí a la taula perquè haig de tenir accés a l'ordinador. En primer lloc vull donar les gràcies a la UGT per la voluntat de col·laborar en el projecte. Em fa moltíssima il·lusió ser aquí, tornar a ser aquí, perquè de fet, com deia el president, el 2015 doncs ja vam col·laborar amb l'UGT i recordo perfectament que vaig venir en aquest edifici en una sala. Hi havia les taules disposades en rotllana i vaig fer una sessió formativa amb l'objectiu de donar a conèixer recursos lingüístics per utilitzar el català en l'exercici professional. I avui tornem amb el mateix objectiu, donar a conèixer recursos. El 2015 recordo que us vaig donar 2-3 pàgines plenes d'enllaços. Aquestes URLs tan lletges. Avui torno i us en dono una. Compendium.cat. I és que el Compendium.cat és un projecte del Consell de l'Advocacia Catalana impulsat per nombroses institucions, com veieu a la diapositiva i com ha explicat també el president, institucions que representen l'administració pública, no només de Catalunya, de Balears, de València, d'Andorra, institucions que representen el sector professional, amb vosaltres el sindical, el sector empresarial també, i l'associatiu i les universitats, l'àmbit acadèmic. En la meva intervenció us explicaré breument què fa aquest projecte, què fa aquesta web, què conté i quins objectius hi ha al darrere. I després ja entrarem a la pàgina web, faré diverses cerques perquè veieu com funciona i ja està, donarem per acabada la presentació. Bueno, perdoneu, abans també d'acabar ensenyarem una eina del traductor automàtic, que no sé si la coneixeu, però també farem una mostra de com funciona aquest traductor automàtic, el qual dona suport al Departament de Justícia. Què fa el portal Compendium.cat? El portal Compendium.cat el que fa és reunir i interrelacionar recursos del llenguatge jurídic català.
Per què hi ha aquesta necessitat de reunir aquests recursos? Doncs perquè ara mateix a la web hi ha 800 recursos, més de 800 recursos, que fins ara es troben dispersos per diverses webs institucionals. El Departament de Justícia tenia recursos, el Govern d'Andorra tenia recursos de català, que ens poden ser útils també, Política Lingüística tenia molts recursos, els serveis lingüístics de l'UGT, el Servei Lingüístic del Consell, hi havia molta dispersió de recursos. Què vull dir quan dic que el portal interrelaciona els recursos lingüístics, els recursos entre si? Doncs, mira, posarem un exemple. Si busqueu una demanda de reclamació de quantitat laboral, per exemple, quan entreu a dins, hi ha un apartat que diu recursos relacionats. Doncs allà hi trobareu informació lingüística, que ja existia a la xarxa però estava una mica amagada, informació lingüística que us ajudarà a redactar aquesta demanda. I no només informació lingüística, sinó que també trobareu formularis jurídics que hi estan directament o indirectament relacionats. Quins recursos trobareu en el portal? Trobareu tres tipus de recursos. Recursos lingüístics, formularis jurídics, aquí no hi ha jurisprudència, no hi ha legislació, hi ha formularis jurídics, i recursos divulgatius. Ara us ho explico. Per recursos lingüístics entenem que són apunts lingüístics, per exemple, de l'Optimot. No sé si coneixeu l'Optimot. L'Optimot és un motor de cerca, és una base de dades de consultes lingüístiques que té Política Lingüística, que hi ha molts continguts sobre la llengua catalana i n'hi ha del llenguatge jurídic, però estan una mica amagats. Si els coneixes, els trobaràs, però si no els coneixes, no tens manera d'arribar-hi. Doncs bé, els teniu tots penjats en el compendium.cat. Apunts lingüístics de l'Optimot, del Termcat, de Justícia, diccionaris de dret, també, la majoria publicats pel Termcat, molts models de documents, manuals d'estil, de redacció, sobre criteris gramaticals, sobre criteris d'estil, sobre com de redacció jurídica, també manuals doncs, de la UGT, hem incorporat doncs, amb aquesta col·laboració manual sobre la redacció no sexista. Pel que fa als formularis jurídics, doncs, hem incorporat i avui estrenem aquests 19 formularis de dret laboral que l'Ester doncs, ha esmentat i que hi han estat treballant perquè estiguin actualitzats. Al costat d'aquests formularis trobem altres formularis de dret penal, de dret contenciós administratiu, de dret de processal civil, de societats, fets per membres de la Comissió de Llengua. La Comissió de Llengua doncs, va col·laborar moltíssim a l'inici d'aquest any perquè quan es pogués inaugurar aquest portal doncs, es pogués inaugurar amb una bona base de formularis jurídics. En aquest sentit, doncs, la Comissió de Llengua doncs, ja ha col·laborat amb els seus membres, cadascú amb la seva àrea d'expertesa ha aportat formularis jurídics. També hi ha formularis d'arbitratge, de mediació, escrits per exercitar l'opció lingüística, per exemple, que hi ha altres sí que podeu afegir la demanda per demanar al jutge que voleu que es tramiti el procediment en català o que voleu que se us notifiqui en català la sentència. Teniu l'altre sí redactat, també teniu, si us requereixen una traducció, doncs com contestar, de dir que nosaltres no hem de traduir les proves o els documents que porteu. I clàusules per promoure la mediació, la conciliació i l'arbitratge. Per recursos divulgatius són apunts de blog, articles científics, articles no tan científics, que parlen sobre el llenguatge jurídic català, que aprofundeixen en temes molt concrets del llenguatge jurídic català i que són útils per a aquells que volen saber-ne una mica més, no? Que volen aprofundir en qüestions de llenguatge, doncs també hi ha tot aquest apartat més tècnic. Quins objectius té la web? Per què? Per què reunim tots aquests recursos en una mateixa base de dades? Doncs per donar visibilitat a tots aquests recursos, per facilitar la resolució de dubtes lingüístics, per contribuir a donar visibilitat a aquests recursos, per reduir la dispersió, com abans he dit, però el gran objectiu que hi ha aquí al darrere és fomentar el llenguatge jurídic català, fomentar-lo des de la perspectiva de l'ús, utilitzem-lo, i fomentar des de la perspectiva de la qualitat, utilitzem-lo bé. Fem lluir en els nostres escrits expressions enostrades, expressions genuïnes de la llengua catalana, que en tenim moltes i de molt boniques. Ara sí, ja passo a entrar a la pàgina web. A la pàgina inicial hi tenim el cercador, ja ho veieu, és una pàgina senzilla. El protagonista és el cercador, una mica imitant el Google.
Això vol ser una mica el Google del llenguatge jurídic català. Si aquí poseu el títol d'un recurs, el trobareu. Si poseu el nom de l'autor, el trobareu. Si poseu l'any, l'editor. Però si no sabeu aquestes dades, també a través de paraules clau, paraules sinònimes, paraules veïnes, castellanismes, si poseu finiquito, també sortirà algun recurs que us ajudarà a dir correctament aquesta paraula. Despido, a vegades, no? aquests castellanismes que estan molt, molt arrelats. La legislació, també, podeu posar legislació, no? Per exemple, en els formularis doncs, que ha actualitzat l'Ester doncs, estan vinculats a la legislació que apliquen. Doncs, mira, el formulari que aplica l'article tal de la llei reguladora de la jurisdicció social, doncs, mitjançant el número de l'article i la llei, la sigla, doncs, també us pot sortir el formulari. D'acord? Començo, per exemple, poso la paraula conciliació, amb accent, sense accent. Els resultats han de sortir igual. S'han trobat 10 resultats. El primer, aportació d'acte de conciliació. També el formulari és que proporcionats per la UGT. Escrit per iniciar, indicar el tràmit de conciliació. Demanda d'execució, aquí hi ha demanda d'execució itinerària derivada d'un acte de conciliació prèvia administrativa. Escrit en què se sol·licita la suspensió de la tramitació del procés per existir un intent de conciliació, etc. Surten tot de formularis laborals relacionats doncs, amb la conciliació. Que en volem consultar un? És tan fàcil com aneu en aquest requadre, consulteu-lo en línia i el formulari es descarrega en format Word. I el podeu guardar al vostre ordinador. Els formularis venen amb el logo, que a l'hora de presentar-lo doncs el podeu treure, el títol també el podeu treure, i també, ja ho veieu aquí al cos del document, a baix hi ha una nota sobre la cessió de drets, és a dir, aquests formularis tenen la cessió de drets necessària doncs, perquè puguin ser utilitzats per terceres persones, que ho poden modificar, etc etc. Que poden fer ús en l'exercici professional. Evidentment, això ho podeu treure i teniu el vostre text a punt per ser utilitzat en l'exercici professional. Faig una altra cerca. Poso acomiadament, per exemple. El primer document és un model de document, no és un formulari del govern d'Andorra. Després ja apareixen escrits del treballador pel qual ha exercit l'opció a favor que l'indemnitzin en un acomiadament improcedent. Més escrits doncs, a favor d'indemnitzar el treballador en un acomiadament improcedent, exacte, escrit de l'empresa també. Si surt un diccionari vol dir que aquest diccionari inclou la paraula acomiadament. També surten apunts lingüístics relacionats amb el fet d'acomiadar, no? Per exemple, el verb cessar, el règim verbal. Veieu, aquí ja surt informació lingüística i informació jurídica barrejada, d'acord? Si el jurista només vol accedir a informació lingüística jurídica, ho pot fer mitjançant aquesta opció, fent clic aquí, només en formularis jurídics, no? I busqueu acomiadament només en formularis jurídics. I ja filtreu una mica doncs, tota la altra informació que pugui... Podeu afinar més els resultats. A la primera cerca us he ensenyat com consultar-lo en línia, que és simplement fent clic en aquest botó, però si feu clic en més informació o feu clic en el títol, s'obre una mena de fitxa, jo en dic la fitxa ampliada d'aquest recurs. I és aquí on trobeu les interrelacions de què abans parlava, no? Que aquest portal interrelaciona recursos lingüístics. Doncs aquí veiem doncs, que aquest escrit del treballador pel qual exercita l'opció a favor que l'indemnitzin en un acomiadament improcedent té com a recursos relacionats la demanda d'impugnació de l'acomiadament improcedent i la reclamació de quantitat. També té informació lingüística relacionada. No? Veiem aquest enllaç d'informació lingüística útil per a la redacció d'escrits processals i terminologia laboral. Entro en el segon enllaç. Si entreu en el segon enllaç, que és la informació útil per a la redacció d'escrits processals, trobareu tota una selecció de 15 punts lingüístics que tracten qüestions comunes en els escrits processals. Compareixo o comparec? L'Optimot té un apunt que parla d'això. Comparegueu o compareixeu? Justícia també té un apunt que parla d'aquestes formes verbals que a vegades informalment diguem d'una manera però a l'hora d'escriure en un registre més formal s'han de dir d'una altra. Tenen apunts sobre quins matisos hi ha entre presentar, formular i interposar. En base o sobre la base? Això no és un terme jurídic però l'utilitzeu moltíssim. Aquest portal entén el llenguatge jurídic en un sentit molt ampli, no? En un sentit doncs, que hi ha llenguatge legislatiu, hi ha llenguatge judicial, també hi ha llenguatge administratiu en aquest portal, també ho trobareu. Com s'escriuen les lleis? En data i amb data, que són diferents i tenen significats diferents. Procedir i ser procedent.
A la demanda s'acompanyen els documents? No, no s'acompanyen els documents, s'adjunten. No? Hem d'utilitzar bé aquests dos verbs. No? Aquí, aquí tenim una interferència molt forta del castellà, de l'acompanyar. Tota una sèrie de punts lingüístics, que ara no hi entraré, això sí, ho heu de fer a casa, us convido a casa doncs, a tafanejar i entrar i llegir què diuen aquests punts lingüístics, però són qüestions comunes en tiempo i forma. Com es diu en tiempo i forma en català? No és en temps i forma. Ja, has d'entrar al portal per esbrinar-ho. L'altre sí, quina estructura ha de tenir l'altre sí, per exemple, no? Són dubtes que podeu tenir, no? Doncs aquí teniu, ho teniu tot, tot recopilat. Això és l'apartat de recursos relacionats, ja ho veieu, eh? Aquí veieu com el portal interrelaciona els recursos que estan dins d'aquest portal entre si. I després teniu aquest apartat de descriptors, que el que fa és una mica com les biblioteques, no? Allò que hi ha aquelles etiquetes, que el que fan és descriure el recurs en qüestió des de diversos punts de vista. Hi ha descriptors geogràfics, per exemple, amb els recursos d'Andorra o Balears, hi ha descriptors de tema, hi ha descriptors tipològics, com és el cas que veieu aquí. Formulari laboral és el tipus o tema, formulari processal. Val? Si jo faig clic a formularis laborals, trobaríeu tots els formularis laborals que hi ha a la base de dades, que són 36. Hi ha els de la UGT i també s'hi sumen aquests els del company Roger, ara no me'n recordo mai si és en Roger, en Marcel Molina, expert en dret laboral, i ahir va fer les primeres contribucions, Roger Molina va fer la primera contribució en formularis de dret laboral al portal. Tots són formularis que es revisen periòdicament, que són gratuïts i que els teniu en línia. Demanda d'execució dinerària, demanda d'impugnació de sanció, de modificacions substancials de les condicions laborals, sobre període de vacances fixat per l'empresa, etc. Me'n torno a la pàgina principal. Què passa si poso despido i acabat amb u, a més, o amb o, com vulgueu? Doncs que també surten resultats relacionats amb l'acomiadament. S'han tingut en compte els principals castellanismes, no tots, però bé, la configuració d'aquestes paraules també es va actualitzant cada dia. Nosaltres tenim el programa que hi ha, que gestiona la web, registra les paraules que es ponen al cercador i així doncs, també anem completant tota aquesta configuració de paraules veïnes i de paraules clau que permeten arribar a la informació. Ara us he explicat sobretot informació jurídica i també una mica lingüística, però aquí també doncs, podeu posar en el cercador, per exemple, no ha lugar. No? Com es diu no ha lugar en català? No? Això a vegades costa de traduir, no? No ho podem traduir literalment. Doncs veureu doncs, que hi ha apunts lingüístics sobre aquesta fraseologia. En aquest cas, un apunt fet pel Servei Lingüístic del Consell, i si després surt un diccionari vol dir que aquí dins també hi ha aquesta expressió indexada i que la podeu trobar. D'acord? Obrar en autos. No, com ho diguem, això? Doncs ens surt un diccionari, ens surt un material didàctic, vol dir que també estan dins aquest manual, aquesta expressió. Ens surt un apunt lingüístic de l'Optimot, com es diu obrante? Aquí potser no parla d'obrar en autos, però ja us parla d'aquest gerundi d'obrante. Us surten apunts lingüístics del Consell també la traducció del terme auto, que desenvolupa bastanta fraseologia relacionada amb aquest terme. Finiquito. Si poses finiquito, doncs hi ha un apunt a l'Optimot que parla de com es diu finiquito en català. Entro aquí, entro a la fitxa ampliada i des d'aquí us ensenyo doncs, que a partir dels descriptors podeu veure tots els apunts lingüístics, totes les fitxes de l'Optimot i aquells apunts lingüístics que tenen a veure amb la terminologia laboral i que tenim publicats a diverses webs de les institucions del domini lingüístic català. Com es diu trabajar a destajo? Moving i bullying, com ho diem en català? Com es diu finiquito, ja l'hem dit. Com es diu parte, no? Aquest parte? Com es diu empleabilidad? Bé, aquí es relacionen tots aquesta informació que ja disposàvem en webs com el Termcat o l'Optimot, que parlaven de terminologia laboral, però estaven molt disperses, no? Bé,
Podeu posar altres paraules com el fallo, fallar, subsanar, si escau, si s'escau. També hi ha continguts de, sobre la redacció, no? Que abans deia criteris de redacció. Hi ha manuals de redacció no sexista, entre els quals doncs, aquests dies hem afegit doncs, els que té la UGT. Si posem, per exemple, doncs, llenguatge sexista o una paraula veïna, llenguatge inclusiu, llenguatge igualitari, sortiran tota una sèrie de manuals d'estil que us ajuden a aconseguir aquesta redacció no discriminatòria. I n'hi ha moltíssims, n'hi ha 52, n'hi ha moltíssims. Aquest és de l'Autònoma, la Universitat Autònoma de Barcelona. La guia d'estil del Consell Insular de Mallorca. Aquí surt el model de clàusula que teniu a la web del Servei Lingüístic de la UGT. Etcètera, etcètera. Aquí es veu clarament aquesta idea que deia abans, no? Que aquest portal reuneix, centralitza tota una sèrie de recursos de tot el domini lingüístic català. Més qüestions relacionades, per exemple, a la signatura electrònica. Quins criteris de redacció s'estableixen ara amb la signatura electrònica? A la signatura electrònica ja apareix el nom i la data. Has de tornar a posar la data al final del document? Això també se'n parla a l'Optimot i també hi ha apunts lingüístics que donen recomanacions. I, per últim, doncs, també s'ha configurat, doncs, hi ha un altre descriptor que és UGT, una altra paraula clau, doncs, que si poseu UGT en el cercador, doncs trobareu tots els recursos que ha proporcionat la UGT al portal compendium.cat. La web del portal, ja ho veieu, és molt senzilla, té aquest cercador a la pàgina principal i a dalt té quatre apartats, el portal, recursos, notícies i contacte. Dins del portal, teniu una presentació amb dades estadístiques doncs, del nombre de recursos que indexa, hi ha tota l'explicació doncs, del suport institucional que rep, també s'explica aquest vincle acadèmic doncs, que ha explicat el president, i és que aquest portal té origen en una tesi doctoral que vaig fer, doncs, mira, quan vaig venir aquí el 2015 doncs, ja estava en plena feina de fer la tesi doctoral, vaig estar 7 anys fent la tesi, i en el capítol 3, en un dels capítols de la tesi, és on vaig analitzar els recursos del llenguatge jurídic català, i allà ja es va fer una base de dades per fer aquesta anàlisi, i aquesta base de dades és la que ha donat, ha sigut la llavor del compendium.cat, que un cop acabada la tesi, doncs s'ha explotat, s'ha obert al públic i s'ha transferit a la societat i als sectors professionals. Una de les conclusions que es va arribar en aquesta anàlisi era doncs, que el panorama era molt dispers, hi havia molta dispersió de recursos, molt inestables, el típic enllaç trencat, i també poc funcionals, costava arribar a la informació, no? I que l'explotació, l'obertura al públic i l'ampliació i actualització d'aquella base de dades que ja s'havia creat, doncs permetria millorar tots aquests aspectes. Per tant, en aquest projecte, el compendium.cat té dos objectius, un de més tècnic, que és aquest de contribuir a millorar el panorama documental dels recursos del llenguatge jurídic, i un de més social, que és el de fomentar el llenguatge jurídic català. També hi ha informació sobre la denominació, que no us explicaré ara, però té un origen medieval, no? Aquesta paraula compendium està inspirada en una obra jurídica medieval. M'interessa destacar l'apartat recursos, i aquí us poso deures, aquest vespre us poso com a deures doncs, que entreu en aquest apartat i que comenceu a tafanejar recursos des d'aquest apartat on trobareu una galeria molt visual que classifica els recursos per tipologia. A punts lingüístics hi ha cap a 300, entreu aquí i aneu baixant, i segur que trobareu expressions a dir, ostres, jo això ho utilitzo cada dia, aviam què diu aquest apunt lingüístic. Diccionaris terminològics, penso que hi ha 37, si no recordo malament, la majoria publicats pel Termcat. Hi ha un diccionari, per exemple, de negociació col·lectiva, que probablement conegueu. Formularis processals, si entreu aquí és on trobareu accés doncs, als formularis de la UGT, els teniu classificats per branques del dret, per jurisdiccions, i si ens anem a laboral, doncs és on trobeu ordenats els formularis de la UGT. Finalment, l'apartat notícies, que us convido doncs, a estar atents a les notícies que anem publicant, i l'apartat contacte. Unes reflexions finals sobre aquest projecte. En el portal hi ha 251 formularis. Són pocs? Són molts? Si ho comparem amb aquelles bases de dades privades com un Nubelex o un Aranzadi, són pocs, ells en tenen més de 1.000, no? Però tenint en compte què hi havia de formulari jurídic en català a la web, que era pràcticament, hi havia molt poca cosa i la poca cosa que hi havia era molt dispersa, doncs Déu-n'hi-do, 251 formularis, tenint en compte que vam inaugurar el portal el 8 d'abril d'aquest any mateix.
i no n'hi havia, l'1 de gener no n'hi havia cap. No? I els vam anar treballant gener, febrer, març, vam inaugurar el portal amb 80 formularis, crec recordar, i ara hi ha 251. Jo crec que són dades molt bones i que volem ampliar durant el 2023. Dades d'estadístiques. Tenim uns 9.000 usuaris que visiten, diferents, que han passat per la web i que han fet un total de 53.000 visites, és a dir, cada usuari torna a entrar a la web i si està una mitjana, recordo les mètriques, diuen si està en una mitjana de 2 minuts, això vol dir que és molt 2 minuts en una web, això vol dir que estan allà, remenen, tafanegen, es baixen documents. Abans d'acabar, des del Consell també us volem ensenyar una eina que promovem amb la col·laboració del Departament de Justícia, que és un traductor automàtic, no sé si ho coneixeu, un traductor automàtic castellà-català, que hi teniu accés des de ejustícia.cat. Faig el canvi d'ordinador, segueixo les instruccions del tècnic. Un segon. Ara sortirà, crec. No? No apareix? Ara, molt bé. L'ejustícia.cat, ja coneixeu el portal. Si entreu aquí, heu de tenir la targeta ACA connectada. Faig una breu demostració sobre com funciona aquest portal. Feu clic aquí, comencen a haver-hi les finestres típiques de la identificació de l'usuari. Accés amb certificat, has de posar la contrasenya. Va una mica lent. Sí? D'acord. Torno a obrir tot, eh? Aquesta també, eh? La tenco? Aquesta no? D'acord. Aviam, tornem a carregar. Ara sembla que va més ràpid. Molt bé. Mira, ja hem entrat. No ens han demanat les credencials perquè les hem posat abans per fer la prova. Però han de sortir la típica finestra que heu de posar la contrasenya, heu d'escollir el vostre certificat digital i entreu a la plataforma ejustícia.cat, que ja la coneixeu, i si en aquesta columna de l'esquerra baixeu, aquí trobeu l'opció de traducció de documents que dona la Generalitat de Catalunya en col·laboració amb el Consell de l'Advocacia Catalana. Feu clic aquí. Us sortiran només, és molt senzill, heu de triar quina direcció voleu traduir, castellà, català, català, castellà. Aquí heu de posar la vostra adreça electrònica, que per defecte ja sortirà la que heu comunicat. Si la voleu canviar, podeu canviar-la. Aneu a escollir un document. Atenció, aquí és diferent del Google Translator. El Google Translator hi poses una frase i copies un text. Aquí podeu pujar la demanda que ja teniu redactada en castellà, un Word de 10 pàgines, la pugeu, per exemple, aquest mateix, Anna, puc agafar? Agafo aquest document. El pujo, has de fer aquí l'avís de GAL, dones la teva conformitat i l'envies a traduir. Surt aquí el teu missatge, document enviat correctament. Rebreu un correu electrònic amb el resultat de la traducció. Ara aquí no ho farem, però aneu a consultar el correu electrònic i ja tindreu el missatge. El document en Word l'obrireu i serà en català. S'ha de revisar. S'ha de revisar, sempre. Però tindreu el mateix format i ja ho tindreu traduït. I avant permet facilitar moltíssim la feina. D'acord? Clar, el document, els traductors automàtics són màquines, no? Com més bo sigui el document que inseriu, més bo és el resultat.
Si hi ha alguna falta d'ortografia, el traductor no trobarà aquella paraula en el seu diccionari. No? Llavors te la mantindrà subratllada en vermell i et dirà que això no s'ha traduït o s'ha traduït malament o hi ha molta ambigüitat. Dona diversos avisos, que sé que traductor dona diversos avisos i crec que fins i tot pots escollir, a vegades que et dona dos termes i pots escollir un o altre, crec. Doncs amb això acabo. Us hem ensenyat el portal compendium.cat, el traductor, que són dues eines pensades per facilitar-vos la feina. Utilitzeu-les. Moltes gràcies a tots per venir, moltes gràcies a la Magda, a la Núria, a tot l'equip de la UGT per l'organització de l'acte i també a l'equip del Consell, l'Àngeles, l'Anna Valera, que ajuden moltíssim. Moltes gràcies a tots. Bé, moltes gràcies, Anna. Ara, si podem obrir un torn de paraules, perquè si teniu algun dubte... Jo sí que m'agradaria, perquè ja és la segona vegada que sento dir en temps i forma no és correcte, aprofito per preguntar com es diria en català. En el termini i la forma escaient. Molt bé. També podeu posar en el termini establert i la forma escaient. Hi ha una forma més allargada, però també hi ha una forma més breu, que és en el termini i la forma escaient. I crec que hi ha una altra alternativa, que és en el termini i la forma legals. L'apunt lingüístic dona diverses propostes de traducció. Molt bé, doncs si hi ha alguna pregunta, hi ha alguna observació, algun suggeriment, perquè jo crec que també estem avui aquí per això, per si creieu que podeu fer vosaltres bàsicament, bueno, que sou els que bàsicament utilitzareu, algun suggeriment? No? Està tot... Perfecte, doncs si tot ho tenim clar, jo dic el mateix que l'Anna, us animo a que hi aneu entrant i aneu utilitzant. Segurament sortiran moltes coses i com que avui l'únic que hem fet és el primer pas d'aquesta col·laboració, doncs seguirem en contacte i seguirem aportant tot allò que des de la UGT considerem que pugui ser necessari i que pugui ajudar. Moltíssimes gràcies i fins una altra.